les 8, cada dia a la fàbrica, ja no hi quedava ningú, tret del vigilant, el seu gos i l'angúnia d'un mal encontre. El porter i la seva dona vivien en una caseta al costat de la fàbrica, però fora del recinte. L'Enric Turmeda es presentà a Vapor Rigau, que ja eren les 10 tocades, i es trobà el Consell de la Fàbrica reunit en sessió d'urgència. De fet, altra cosa no podien fer, atès que, per no rutllar, ni les oficines no obrien aquell dia. El silenci insòlit dels murs de la fàbrica ajudava a la reflexió amb una cuca d'inquietud a l'estómac. Quants fills de burgesos, amb el dit apuntava cap a la fàbrica, van a la guerra? Cap ni un. Hi ha qui no es pot pagar la redempció, ve-t'ho aquí, i no hi ha més bròquil. El casino dels amos, com deia la Brama, era una construcció sòlida on no s'havia planyut la pedra ni la fusta de luxe. Sales i vestíbuls alts de sostres, amb portes gegantines, motllures a les parets. Posar-hi quadres era tenir-hi diners acurats. I escalinates solemnials i reposades que el distingien sense esforç de l'altre casino, el dels comerciants. Sentia una esgarrifança. La frescor de l'interior de l'església se li clavava la pell. Es decidia tornar a casa perquè aviat fora l'hora de sopar. En traspassar la porta, l'omplí la bafarada de l'aixafogor de tot un dia de sol despietat de principi d'agost. Gràcies a Déu que la gent cristiana podia tornar a passejar pel carrer. La fàbrica, el Vapor Rigau, era on hi ha la biblioteca central. Sí, això. Molta gent feia... Els posava un nou al carrer.